Gràcies per venir com a públic en directe al nostre primer vídeo del canal de YouTube, Valentina Quàntica. Per poder treballar i que tot surti bé us demanem silenci, pipís fets i, sobretot, mòbils en mode avió, ja que si vibren se sent i ens quedarà fatal. Esperem que disfruteu de l'espectacle i, si no, doncs ens ho dieu al sortir. Hola a tots i a totes els d'aquest espai-temps. Jo sóc la Valentina, la gran científica, la millor científica, la supercientífica. I estic aquí per solucionar la vostra curiositat. Segur que a vosaltres us passa el mateix que a mi, oi? Que sempre us pregunteu el per què de les coses. Per què sóc tan alta? O per què les abelles ens pessiguen? Perquè tu fas cara d'abella pata alguna vegada, oi que sí? O per què tinc dos ulls a la cara i... Sí, perdó. Bé, continuem. Com vaig arribar a ser científica? Mireu, és molt senzill, us ho explico. Des que era ben petita, que sempre m'he preguntat el per què de les coses. Per què no puc sortir avui? O per què m'he de menjar jo tot això? O per què m'he de rentar les dents després de cada àpat, ja que jo menjo moltes vegades al dia i se'm fa una mica carregós, ja m'enteneu. O per què no puc menjar més llaminadures, Vaig anar creixent i el per què sempre continuava a la meva boca. Era una nena curiosa que ho volia saber tot. Per què l'aigua del mar és blava? O per què el cel és tan lluny? I les estrelles que pengen d'allà i ningú les aguanta? Les meves mames sempre intentaven respondre'm a totes aquestes preguntes, fins que un dia, una mica cansadetes ja de mi, van decidir comprar llibres i llibres de preguntes i respostes. I així vaig arribar a ser científica, gràcies als perquès. I gràcies a les meves mames, també. I avui sóc la Valentina, la gran científica, la millor científica, la supercientífica. Perdoneu, Un moment. Es pot saber per què fas aquest sorollet cada vegada que dic que sóc la Valentina, la gran científica, la millor científica, la supercientífica? Per què ho fas? Soc o no soc científica? Sí. Soc o no soc la millor, la més bona, la més gran? A veure, para de fer aquest sorollet i surt. Va, que tenim molta feina avui i hi ha molta gent. Va, surt. Va. Segona pregunta. Qui és ell? Ell és el meu pollet, el meu petit pollet. Jo no sóc el teu petit pollet. Ah, no? I doncs qui ets? Sóc el pollet. El meu petit pollet. Però jo no sóc el teu petit pollet. I doncs de qui ets? Doncs de ningú, sóc meu i ja està. Ja veig per on vas. Ja veig per on vas. Tu el que vols és posar-me nerviosa avui que tenim tanta gent aquí, Doncs saps què et dic? Que no ho aconseguiràs. Mireu, us presento en Pollet! Ai, Pollet, ara me n'adono que no t'hem posat cap nom artístic. No creus que te n'hauríem de buscar algun? Home, a mi ja m'agrada dir-me pollet, Però en realitat em dic Pollet Fernández. Pollet Fernández! Des de quan? Oh, des de que vaig néixer. Vaig néixer a la granja d'en Fernández. És una mica encantada a vegades, D'acord, doncs Pollet Fernández. Molt bé, continuem el que estàvem fent perquè és superimportant acabar la feina avui. Ah, sí? I què estàvem fent, si es pot saber? Ja no te'n recordes? De veritat? Ai, pobret, és que té un cervell tan petit, que les coses li marxen amb un flis-flash. Jo no tinc el cervell petit, I me'n recordo de tot. Ah, sí? Ets tu que no te'n recordes de les coses. Jo? Sí, els has explicat a aquesta gent què hi fan aquí? Ai, és veritat que avui tenim públic. Mireu, us ho explico. Avui esteu aquí per veure com gravem en directe els primers vídeos del nostre canal de YouTube, Valentina Quàntica. I tindreu l'oportunitat de viure el que passa al davant, però sobretot al darrere de les càmeres. I coneixereu la vida de la que serà la gran youtubera Valentina Quàntica, la gran científica, la millor científica, la supercientífica. Sí. Moira, ens ha arribat alguna pregunta? Tenim un nou missatge que arriba de Toronto. De Toronto, que lluny! I què diu? La pregunta és, per què el cel és blau? Per què el cel és blau? Que interessant! A veure, i per explicar-la necessitaré explicar-lo de la llum i els colors. Sí, Pollet, prepara els següents instruments. Un prisma, les gomes elàstiques de diferents colors, la llanterna i un mirall. Hem de netejar la pissarra i... Ai, no us ho he explicat.
Aquesta és la Moira. Ella sempre està pendent dels correus que arriben de tot arreu del món per preguntar curiositats, per preguntar el per què de tot plegat. I per què? Moira. I per què? Moira, talla, Per què no. te'n faig preguntes Això ve si jo no després, tinc ganes Moira. de respondre? No, ara no. Calla, Moira. Moira, calla. què? Moira, calla, Moira! Ara, disculpa. Pollet, ho tens tot preparat? Sí. Vosaltres esteu a punt? Recordeu que anem a gravar en directe, així que... Xxt! Càmera! 3, 2, 1... Acció! Què passa, molècules? Benvinguts a un nou capítol del meu canal de YouTube, Valentina Quàntica. Jo sóc la Valentina, la gran científica, la millor científica, la supercientífica. I estic aquí per solucionar què? La vostra curiositat. Moira, ens ha arribat alguna pregunta? El primer missatge arriba de Toronto. Uau, de Toronto. I què diu, què diu? L'Alison ens diu... Hi Valentina, my name is Alison. I'm really excited to send you this question because at the school we were given your address to send you scientific questions. Because now I'm the oldest one. And my question is, why is the sky blue? A big hug, and since today I have started following your channel. Thank you. Em sembla que hem de posar la traductora perquè hi ha gent del públic que no ha entès la pregunta. No ho he entès. Ah, sí, un moment. Moira, connecta Goló la traductora. Hola, Valentina, em dic Alison. Em fa molta il·lusió enviar-vos aquesta pregunta, perquè a l'escola ens van donar la teva adreça per enviar-te preguntes científiques. Perquè jo sóc de les grans, saps? Faig tercer. I la meva pregunta és, per què el cel és blau? Un petó molt gros i des d'avui mateix he començat a seguir-vos al vostre canal. Fantàstic, Alison! Moltes gràcies per enviar-nos aquesta pregunta tan interessant. Per què el cel és blau? I per respondre-la, primer hem d'explicar 3 coses. Primera cosa que hem de saber, com és la llum. I per saber-ho necessitarem un prisma, però no un prisma quadrangular o un prisma pentagonal, sinó un prisma trigonal. Farem servir un prisma dispersiu, com aquest. I aquest prisma ens servirà per dispersar la llum i veure que, tot i que a priori veiem la llum de color blanc, en realitat està formada per tots i cadascun dels colors de l'arc iris. Quina passada, no? Ja veureu, Pollet, demostra'ls-hi. Sí, necessitaré un fons blanc. Sí, a darrere la pissarra. Pots? Val, sí, on te'n poso? Sí, allà, a la meva caixa. Vale. Mira, ja començo a veure'l. Sí! Ara! Uau! La llum entra pel prisma, veieu, i es dispersa en tots els colors. Quina passada! Sí. Ho farem amb una llanterna més grossa, ja ho veureu. Bona idea, Pollet! Sí! A veure. El veieu? Aquí, al costat del teatre? Veieu? Oh! Tot i que la llum ens sembla blanca, es dispersa en tots els colors de l'arc de Sant Martí. Uau! Vermell, taronja, groc, verd, blau i lila. Segona cosa que hem de saber de la llum. Quina energia té per dins? Perquè, atenció, la llum per dins conté moltes ones. Exacte, Pollet. Ones molt diferents de color i d'energia. Per exemple, la ona de color vermell és una ona que va molt a poc, és un cargol que no té mai pressa. Però, en canvi, la ona de color blau és com un nen entremaliat. Es mou molt de pressa, és molt inestable i no para mai. Va d'un costat a l'altre, d'un costat a l'altre, d'un costat a l'altre, tot el dia. Pollet, estàs bé? I quina és la que ens interessa més a nosaltres? La ona de color blau. Tercera cosa que hem de saber d'aquesta llum. Com es desplaça? Perquè a la llum, amb tots aquests colors i totes aquestes zones, li encantaria anar recta, forta i segura per la vida. Però, quan es troba un objecte que s'interposa al mig del seu pas, es reflecta cap a un altre costat. És a dir, que surt rebotada, la llum arriba per aquí i rebota, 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 rebota. I per veure aquest fenomen farem reflectar aquest llum en aquest mirall. Bonica. Ja veureu. Sí. A veure.
veieu? La veig. Allà, mira, ara allà. No. Va, passem a l'altre costat. Va, sí. Ui! Opa! Ah! Ho veieu? Com I ara- reflecteix ja en el sí, sí. sostre. Hop! Mireu. Que guai, eh? La veig. Oh! Ui, Pedet, no prenguis mal avui. Increïble! Així que ara que ja sabem que la llum està formada per tots els colors de l'arc de Sant Martí, que a més la seva energia es mou en forma d'ones i que rebota, entendrem per què el cel és de color blau. Atenció! Quan la llum del sol surt del sol i arriba al planeta Terra, el color blau es dispersa una vegada i una altra per les petitíssimes partícules que trobem en l'aire. I el color blau es dispersa moltes més vegades que el vermell, el groc o el verd. De fet, el color blau i el lila són els que tenen més energia. Però com que els nostres ulls estan més acostumats a veure el blau que no pas el lila, això fa que veiguem tot el cel de color blau. Uau! Què està passant? Em preguntareu que què està passant? Doncs si voleu que el cel continuï així, blau, sa i preciós, hem de cuidar el planeta. Pel color del cel podem veure que ho estem contaminant tot. Quan veieu que el cel no és blau, sinó d'un blanc groguenc malaltís, és per culpa dels aerosols contaminants que estan surant per l'atmosfera. Per l'atmosfera! El planeta està trist i no pot respirar. No pot respirar! Així que quan anem al supermercat hem de tenir cura del planeta en què vivim i en comptes de comprar aquests esprais tan pràctics com el desodorant, buscar solucions alternatives. Mata mosques! Una pala! Pollet, tens una mosca? Ambientadors! Una espelma que fa bona olor. Laca! Posa't al cap gomina natural que no fa cap mal. El planeta és viu i vol ser feliç. L'ajudem? Sí! Així que ja ho sabeu, molècules, no hi ha preguntes sense resposta, per tant, posa'm a prova i si t'ha agradat el canal, subscriu-te i no t'oblidis de posar un like! Per què els budells em ronquen amb la gana i no quan estic dormint? Ahà. La Terra va molt ràpid i nosaltres no ho notem. I per què? El meu cap no para de fer preguntes, enigmes del més gran al més petit. A vegades no trobo la resposta, però buscant-la jo ja m'he divertit. Ah! Ja tenim el primer vídeo gravat, estem fora! Molt bé, Pollet! Fantàstic! A veure, saps què? Ara recullo tot i anem per feina. Perdona, però és que jo també tinc feina, vull dir. Ja, però aquí la feina important, vull dir, la que de veritat val la pena és la meva, que sóc la científica, la més bona, la millor, la més... Sí, la millor, la que vulguis, però si no m'ajudes, jo també faig feina, i sense la meva feina tu no podries fer la teva feina. Val, sí, d'acord, tens raó. Mira, saps què? Ja ho diuen, que les coses amb equip sempre són molt millors. Així que saps què farem? Ho recollirem plegats. Molt bé. Vale, jo m'enduc la pissarra. Vale, jo porto això cap allà. Vinga. Vale. Au. Vinga, sí. Aquí. Va, vinga, va. I ara això té, Valentina, que... Valentina? Valentina? Oh. Oh. Jo quan vaig néixer era petit, com tots els pollets. I un dia vaig anar a viure amb la Valentina, que ella també era petita. Bé, de fet, petita no ho ha estat mai. Mireu. I la Valentina volia que fos el seu millor amic. I que juguéssim junts, que anéssim al cinema, o que anéssim d'excursió. Però no funcionava. Mireu, quan jugàvem a pilota,
Em tirava la pilota i jo quedava aixafat a sota. Quan anàvem al cinema, la butaca del davant era tan gran que no veia la pantalla. Però la Valentina em va dir que no em preocupés, que ella faria un experiment on em faria fort i poderós. Jo ja em veia tot un Superman o un Spiderman. Estava molt il·lusionat. I va arribar el gran dia. Em va fer pujar en una tarima i va connectar el seu experiment. Va començar a sortir aire i aigua i fum. I tot allò va fer un pet, un gran soroll i va marxar la llum de tot el laboratori. Jo ja notava una cosa rara, I quan va tornar el llum, tatxan! La Valentina, quan em va veure, el primer que va fer va ser un crit de por i es va amagar. Jo no vaig entendre res. Vaig anar a mirar-me al mirall i... M'havia fet gran i lleig, amb lo mono que era jo de petit. I em vaig posar a plorar. Llavors la Valentina va venir, em va abraçar i em va dir: Pollet, tranquil, jo t'estimo siguis com siguis. Però quan sortia al carrer els nens cridaven de por i marxaven corrent. I alguns nens em deien que jo no era un pollet com els altres, que els pollets de veritat eren petits i que jo era un monstre. Per això em vaig quedar tancat al laboratori, ajudant a la Valentina amb els experiments. Però jo no sóc feliç. I el que vull és ser feliç. És tan difícil, això? Ai, Fernández, jo t'estimo. Ets un molt bon amic. No vull que estiguis trist, pobret. Per cert, tenim una altra pregunta. Avui no et deixen dormir, Dormir, però si no pots dormir, tu ets un ordinador. Bé, descansar, refredar-me, estar en suspensió... D'acord, en suspensió. I quina és la pregunta? Per què els actors, abans de sortir a l'escenari, ens diuen molta merda? Moira, però això no és una pregunta científica. Recordeu que això és un laboratori i només es poden enviar preguntes científiques. Però sabem la resposta, la sabem respondre, no? Jo? Sí. Jo sí, esclar que sé la resposta. Jo sé totes les respostes. I tu, que la saps? Sí. Ah, sí? Tu també la saps. Doncs si la saps tan bé, per què no la respons tu? Ah? Jo? Sí? Sí, Fernández, contesta-la tu, vinga. Càmera, preparat? 3, 2, 1... Acció! Què passa? Què passa, molècules? Benvinguts al meu canal Quàntica. Jo sóc el Pollet, el gran Pollet, el superpollet. Què tal, com esteu? Moira, d'on ve la pregunta i qui l'envia? La pregunta ve de Sal. Hola, Valentina. Sóc en Lluís, de Salt. I el Pollet. Tinc una amiga que també es diu Valentina. Sí, n'hi ha moltes. Quin nom més xulo! Bueno, no està mal. Jo de gran voldria ser actor de cinema, però no sé per què els actors es diuen molta merda abans de sortir a actuar. Molta merda, Pollet Fernández! Ah, i Valentina! Gràcies, Moira. Vull dir, gràcies, Lluís. Sí. Bueno, doncs us explicaré jo. El Pollet. Fa molt temps la gent no anava amb patinet elèctric, amb moto, amb bici, no. La gent anava amb carruatge. I la gent benestant anava a teatre amb aquests carruatges. La gent benestant vol dir la gent que té euros. I quan anaven deixaven el carruatge aparcat. Aquests carruatges eren portats per cavalls. Sí. I quan estaven aparcats els cavalls que es quedaven quiets, sabeu què fan els cavalls quan es queden quiets? Mouen la cua. Mouen la cua, molt. I a vegades també, a vegades aixequen la cua. I sabeu què fan quan aixequen la cua? No? Caca! Tifa, trunyo, caqueta. I deixen tot allò ple de caca. Sí, i llavors quan hi havia molta caca volia dir que hi havia molts cavalls. Per tant, hi havia molts carruatges, això volia dir que hi havia molta gent. Sí, caca no, gent, molta gent, molt públic. Sí. Per això, amic Lluís, els actors es diuen molta merda perquè es desitgen que hi hagi molta gent i molt èxit a les seves funcions. Així que, ja ho sabeu, molècules, no hi ha pregunta sense resposta. Per tant, poseu-me a prova a mi, el Pollet. I si us ha agradat, si us ha agradat, sí, un moment, si us ha agradat, sí.
Si us ha agradat, subscriviu-vos al meu canal i feu un like. Des que era ben petit hi ha preguntes que apareixen al meu cap. Sempre busco les respostes i no puc parar de fer-ho. I per què? Al meu cap no parar de fer preguntes. Enigmes del més gran al més petit. A vegades no trobo la resposta. M'he divertit. Estàs fora! Què, has acabat de destrossar-me la cançó? Sí, bueno, és que és difícil. Quina manera de... Va, amb això recullo tot i ves per feina. Sí, ja m'he divertit. El Pollet i jo som molt amics, molt, encara que a vegades ens enfadem una mica. Som quasi com germans. I ja sabeu què passa amb els germans, no? Que un dia jugues tan bé i l'endemà, que estàs tot el dia així. Però jo me l'estimo molt, el Pollet. De fet, me l'estimo tant que, mireu, ara que estem sols, us explicaré que li estic preparant una sorpresa. Li estic fent un experiment per ell, però ell no en sap res, d'acord? Us ho explico a vosaltres si en guardeu el secret. Me'l guardeu? Sí? No li direu res, Mira, li estic preparant un experiment molt gran. Tenim cortines grans aquí al laboratori. Van bé per fer experiments també, les cortines, oi que sí? Pollet, què fas? Res, que m'havia deixat això. M'havia deixat això. Doncs ja ho tens, Ja ho tinc, ara ja ho tinc, Sí. Vale, sí. Va, acaba de recollir, Ja ho tinc, mira, és curiós que ja ho tinc ara. Doncs com us deia, el Pollet està trist perquè troba a faltar els seus amics i jo crec que si tornés a tenir-los seria molt més feliç. Així que us explico que el que li estic preparant és un experiment que mireu. Mireu que neta que m'ha quedat! Es veu una mica de centrifugada, ja ho tenim, Moira, ens ha arribat alguna nova pregunta? Justament acaba d'entrar una nova pregunta. Que bé, sí. La Maria de Sevilla vol saber per què en Tadeo Jones s'enfonsa quan es troba unes arenes movedisses. Per què en Tadeo Jones s'enfonsa quan troba arenes movedisses? Escolta, i qui és en Tadeo Jones que vagi a les arenes? No sé, deu ser el seu pare. Deu ser la Maria Jones i el seu pare en Tadeo. Què passa, Moira? Tadeo Jones és una pel·lícula d'animació que explica les aventures d'un explorador. Així deu ser el fill de l'Indiana Jones. Aquest sí que el conec. Clar. Molt bé, anem a veure com es comporten les arenes movedisses. Pollet, prepara-ho tot. Sí. Vosaltres, recordeu, anem a pel segon vídeo del canal. Xxt. Càmera, 3, 2, 1, acció! Què passa, molècules? Benvinguts a un nou capítol del meu canal Valentina Quàntica. Jo sóc la Valentina, la gran científica, la millor científica, la supercientífica, i estic aquí per solucionar la vostra curiositat. Moira, ens ha arribat alguna nova pregunta? La pregunta arriba desde Sevilla. Hola, me llamo María, de Sevilla, y os quiero preguntar ¿por qué Tadeo Jones se hunde cuando encuentra arenas movedizas? Es que lo necesito para prepararme, que yo también soy muy aventurera. ¡Venga, hasta pronto! Hasta pronto, Maria! M'encanta que em facis aquesta pregunta i que siguis tan aventurera. Com es comporten les arenes movedisses? Sabeu que les arenes movedisses són un tipus de fluid amb unes característiques molt peculiars. I per fer un símil a casa nostra necessitarem farina de blat de moro. Sí. És aquella que es fa servir per fer pastissos? Aquesta. Molt bé. Després necessitarem una mica d'aigua, la de l'aixeta, normal, va, perfecte. Una mica d'aigua de l'aixeta. Aquesta. Perfecte. I un bol de cuina, Pollet. Un bol de cuina per posar-hi tota la barreja dins. Perfecte. Heu de calcular que el bol hi càpiga tot el que heu preparat, sí? Ja. Pollet, aquest bol hauria d'estar una mica net. És un laboratori, tot ho esterilitzem. Perfecte. Per començar aquest experiment el que farem serà abocar primer de tot la farina de blat de moro, que necessitarem uns 800 grams de farina. És important que es reparteixi ben repartida pel bol i amb una mica de gràcia, si pot ser, Pollet? Ahà, així. I també cal que ens quedi ben plana per dalt, perquè pugui fer una barreja millor. I després hi afegirem l'aigua que hem agafat de l'aixeta, de forma circuncèntrica, que vol dir de fora cap endins, fent cercles.
De fora cap endins, però dins del bol, pollet, a dins del bol. Així. Repartim ben repartit pel bol i ara queda el més interessant de tots, que és barrejar-ho tot ben barrejat. Ho barregem ben barrejat intentant no embrutir el lloc on estem treballant, Ho barregem ben barrejat sense embrutir la amb la que estem treballant. Ho barregem ben barrejat. I us explicaré. Atenció, perquè aquests tipus de fluids s'anomenen no newtonians. Newton, ho heu sentit bé. I qui era Isaac Newton? Que potser era un actor? No. O potser era un tenista? No. Isaac Newton era un gran científic, un dels millors que ha existit a la història. Gràcies a la caiguda d'una poma, es va preguntar per què les coses queien al terra. I així va començar a investigar i va descobrir la llei de la gravetat, entre molts d'altres experiments. Així que ara, quan us demanin qui és Isaac Newton, vosaltres ja podeu dir un gran científic. I quina particularitat tenen aquests líquids? Doncs que es comporten com a líquid i com a sòlid a la vegada. És a dir, que tenen un comportament diferent que els líquids clàssics com l'aigua, la llet o el suc de pinya. Valentina, que puc barrejar No, una mica? ara hem d'esperar 5 minuts a que la massa acabi d'agafar les seves propietats. Pollet, per què no ens expliques un acudit mentrestant? Jo? Sí? Un acudit? Va. El me'n sé un de pollets. Ah, sí? A veure. Sabeu què fa un pollet molt gros, molt gros, molt gros, molt gros a dalt d'un arbre? Pio, pio. Pio, pio. Pio, pio. Ui, ja han passat els 5 minuts. Que ràpid passa el temps quan et diverteixes, oi? A veure, ara ja podem anar a comprovar la barreja. Pollet, faràs de càmera. Moira, connecta la càmera. Atenció, perquè anem a veure com es comporten aquests tipus de fluids no newtonians. Ara jo. Que tenen un comportament diferent segons la força que se'ls aplica per sobre. És a dir, anem-ho a veure. Si jo aplico una força reduïda, la viscositat serà reduïda i es comporta com un líquid. És a dir, jo entro amb el meu dit molt a poc i puc entrar perquè aquesta massa és ben líquida. Però què passa si jo intento entrar amb una força més elevada? La massa augmenta la viscositat i es comporta com un sòlid. I dius, a veure, tornem a provar. Jo hi entro molt a poc i aquesta massa es comporta com un líquid, oieu? Hola. Però dius, mira, ara tinc ganes d'entrar-hi més fort. A veure, no em deixa entrar. Les molècules s'uneixen i fan un escut protector. Hola. És una passada. Ho podem provar amb una altra cosa? Sí, amb el que tu vulguis. Sí, a veure, això no... Sí, mira, una mandarina. Però és el meu esmorzar, pollet. Bueno, però tu has dit que força elevada, viscositat elevada, no passarà res. Sí, d'acord. Aguanta. Va, la tiro, Tira-la. Una. Va, fort, S'ha quedat. Se'ns l'ha menjat! Espera, que la netejaré. Neteja-la. L'has de tirar molt més fort, com jo Vale. quan hi he fet el cap de puny. I torno, dos. Un, dos. Es queda. No hi ha manera! Això és el que passa en molts experiments. Els errors són superimportants per arribar al descobriment final. Vale. Ara sí, Una, dos, tres. No surt. No! Provem-ho. Saps què farem? Què? Mira, jo hi vaig fer la mateixa massa. Ah, sí? Mira, per vale. explicar-ho una altra vegada. Ho provem amb aquesta. Amb aquesta, A veure, A hem de veure. tenir en compte que aquesta barreja s'ha d'amassar molt bé perquè quedi líquid i sòlid a la vegada. A veure, s'enfonsen els dits? Sí, Vale. anem-ho a provar, Ho provem, Estàs preparat? Graves? Sí. Un, dos. Ara sí! A veure, per l'altre costat, per l'altre costat, va. Sí. Un, dos, tres. És fantàstica! Hola! Moira, per què no ens ho ensenyes en càmera lenta, tot això? A veure, mireu. Mireu com quan jo apreto amb el dit fort no em deixa entrar, es comporta com un sòlid. I a veure, amb els dos dits, així. Mireu. Uau! Moira, i ensenya'ns-ho quan he intentat entrar tota la mà, així amb els dits molt a poc, i que s'ha comportat com un líquid. Mireu! Hola! Mireu! Com mola! I ara, quan ho he fet amb el puny? A veure. Mireu. Uah!
gimnàs, eh? Oh, no. A veure, més. Un altre. Oh! Moira, i què pots posar quan he tirat la mandarina? Sí. Quan ha rebotit bé. A veure. Oh! Hop! I ara per l'altre costat. Moltes gràcies, Moira! Resumint, amiga Maria de Sevilla, això és exactament el que passa amb les arenes movedisses. Si poguéssim passar pel damunt d'elles exercint una gran pressió de cop, no ens enfonsaríem. Però, en canvi, si passegem tranquil·lament, ens enfonsem. Igual que ha passat quan he posat els meus dits lentament a dins de la barreja que hem fet. Així que ja ho sabeu, molècules, no hi ha preguntes sense resposta, per tant, posa'm a prova. I si t'ha agradat el canal, subscriu-te i no t'oblidis de fer un like. L'aigua té oxigen amb què busso i m'ofego, però els peixos sí que poden respirar. Les flors són de colors i les fulles sempre verdes. I per què? El meu cap no para de fer preguntes, enigmes del més gran al més petit. A vegades no trobo la resposta, però buscant-la jo ja m'he divertit. Estem fora! Molt bé, pollets, ja tenim el segon vídeo del canal de YouTube a punt. Sí. Ara, reculleu tot. Sí, recullo tot i anem per feina. Oh, mira que bé, al final haurà sortit ensenyat. Moira, que pots posar una mica de música? Més tranquil·la! No, música romàntica. Silver screen and all its sad goodbye. I'm never gonna dance again. Moira, he fet una cosa per tu. Té. Però què és? Que no ho veig. Esclar, mira, és per tu. T'agrada? Sí, És guai. Te l'he fet jo amb molt de carinyo. Té, te'l deixo aquí. No, és que havia pensat que potser doncs, un dia podíem quedar per sopar i parlar de les nostres coses, perquè, clar, jo també sé fer experiments. Ah, sí? Sí. Mira, vols que et proposi un repte? Un repte? Sí. I tant! Val, doncs per fer el repte necessitaré unes coses que tinc a la meva caixa. Un moment, Sí, aquí. Mira, ja veuràs que xulo. Mira, necessitarem un plat normal de casa, Sí? I una mica d'aigua. Una mica d'aigua. Posarem una miqueta d'aigua i l'abocarem a dins el plat. Així és, molt bé. I ens farà falta una moneda, que pot ser de 2 euros, d'1 euro, depèn del que tingueu a la guardiola. Jo tinc 5 cèntims. Posem la moneda dins el plat. I ara, Moira, com trauries la moneda del plat sense mullar-te els dits? Ui, no ho sé, perquè jo no veig res. Ah, esclar, la càmera. Que pots connectar la càmera, si us plau. I tant! Sí. Sí. Va. Col·locarem la càmera aquí. Molt bé. I el plat, que es vegi, aquí. Molt bé. Necessitarem una espelma. Bueno, no, abans, sí. Què? I ara com ho trauries ara que ho veus, Moira? Home, doncs buida l'aigua. No, però no pots tocar el plat. Ui, que difícil, no? Ah, per això, mira, és un experiment molt xulo. Agafem una espelma qualsevol, i la posem al mig del plat, sí? I llavors agafem una caixa de mistos i amb un misto encerem l'espelma. Sempre que fem un experiment hem d'estar acompanyats d'un adult, Ara ho faré jo. Vale, doncs encenem el misto
i encenem l'espelma. Veieu? Així. Molt bé. I necessitarem un got i taparem aquesta espelma. I mireu la pantalla com la ciència farà la seva màgia. Mireu, mireu, que va pujant a poc l'aigua, veieu? I quan s'apagui l'espelma, mireu com flota l'espelma. I tota l'aigua està dins el got. Jo ja puc agafar la moneda sense mullar-me els dits. I us preguntareu, per què passa això? Quan l'espelma s'apaga, vol dir que s'ha acabat l'oxigen de dins el got i fa el buit. I la pressió atmosfèrica que hi ha fora empeny l'aigua cap a dins. Si jo ara aixeco el got, l'aigua torna a caure a sobre el plat. Mireu. I l'espelma baixa. Que guai, eh? I tu, Moira, et preguntaràs, com és, Pollet, que tu en saps tant de tot això, I com és que saps tantes coses, tu, Pollet? Perquè, mira, jo, aquí, al laboratori, doncs, m'he creat el meu intel·lecte a base de llegir molts llibres i ajudar la Valentina pels experiments. Per això, que tot això un dia podíem parlar-ho mentre sopem. Sopar? Ja estàs pensant en sopar, Pollet? Però són les 12 del migdia. Sí, és que tinc un rau-rau. Un rau. Però ara que parles de sopar, mira, jo fa dies que tinc ganes de menjar alguna diferent. No sé, podríem demanar a un restaurant d'aquests per emportar un xinès o un japonès. Sí. Ara que tu et deu ser ben igual perquè total menges pinso, no? Ha arribat una nova pregunta de l'Ion, de Sant Esteve d'en Bas. Diu que li agradaria saber de què estan fets els núvols. Els núvols? Però, Moira, per què dius núvols? Que ja saps que la Valentina es queda... La Valentina, quan sent parlar de núvols, es queda penjada imaginant les històries de quina forma poden ser els núvols. Que si d'elefant, que si de drac, que si de lleó... I es pot passar tot el dia imaginant històries, Però no patiu, que sé com fer que torni. Ja veuràs. Valentina, sí. Mira quina forma, quina Sí, posa't això. Sí, és preciós aquest. Càmera, a punt. 3, 2, 1, acció! Posa't aquí, ajupa't. Valentina, vols baixar dels núvols que estem en directe? Ara ja? Què passa, nuvolets? Molècules! Sí, això. A mi m'encanta inventar històries dels núvols. De què penseu que estan fets els núvols? Moira, quina pregunta tenim i d'on ve? Ha arribat una nova pregunta de l'Ion. Soc en Ion, de Sant Esteve de Bas, de la Garrotxa. A mi m'agradaria saber de què estan fets els núvols. Gràcies per tot. Pollet, no sé per què espantes a la gent. A mi m'agrada tal i com ets. Adeu. Adéu. Gràcies, Moira. Vull dir, gràcies, Ion, gràcies. I de què penseu que estan fets els núvols? Potser algú dirà, mira, Valentina, de cotó fluix. No. O hi haurà un altre que dirà, no, jo sé que estan fets de cotó de sucre. Tampoc. Hi haurà algun altre que dirà, què dius, Valentina, que no t'enteres? Són de llaminadures. Tampoc. Els núvols estan fets de vapor d'aigua. Totes les gotetes d'aigua s'ajunten, com si estiguessin fent una gran festa, esperant a baixar en forma de pluja. I el que us ensenyaré ara, atenció, és a fer un núvol a casa vostra. Com? Amb un núvol a casa vostra? Sí. No. Per fer qualsevol experiment heu d'estar acompanyats d'un adult. Com jo. Amb seny. Ja en tinc. I també utilitzar ulleres de protecció. Sí. Ja Molt bé. veig. Doncs per fer un núvol a casa necessitarem alcohol de farmàcia. Sí. Aquell que serveix per curar ferides, no aquells altres tipus d'alcohol que serveixen per altres coses. No ens interessen per res. Una manxa. Una manxa. Sí. Quina manxa? La d'inflar pilotes. Sí, la d'inflar pilotes. Una manxa, per exemple, la d'inflar pilotes. I ens va molt bé perquè també necessitarem l'agulla d'inflar pilotes, que en aquest cas ja la hi portem incorporada. En necessitarem també taps de suro. Taps de suro. De diferents mides, perquè no sabem quina serà la que ens anirà més bé per aquest experiment. Taps de suro. I un fil a barquí, O barrina. per fer un forat al tap de suro. I ampolles de plàstic. Sí, les meves ampolles que reciclo, sí. Sí, agafa de diferents tamanys. Ara, potser una de petita. Una de petita. A veure... Aquesta. Perfecte, ens anirà perfecte. Doncs ara preparem la primera part de l'experiment, que és, amb l'ajuda d'un adult amb seny, agafarem el fil a barquí i farem un forat al tap de suro perquè hi passi per dins l'agulla d'inflar pilotes. A quin tap? Ai, hauríem de mirar la mida del tap. Sí, vale. un tap de petit. Vale, de petit. Aquest. Ostres, aquest és molt petit, Pollet. No, un de més gran, un un de de més gran. Aquest. Home, aquest ja es veu que no és molt gran. Vale. Un de la mitjà. Allà, mitjà. Aquest? A veure.
Perfecte, aquest tap ens va de conya. A més, és important que tapi hermèticament perquè no s'escapi l'aire. Molt bé. Així és que anem a fer-li un forat al tap de suro i després hi ficarem l'agulla a dins que va enganxada amb la manxa. Ja tenim la primera part de l'experiment a punt. Anem a per la segona part, que com us podeu imaginar serà posar alcohol a dins l'ampolla. Alcohol, sí. Hi ficarem unes 2 cullerades soperes. I el que és més important és que aquest alcohol quedi ben barrejat per totes les parets de l'ampolla. Per tant, amb una mica de gràcia, mambo! Ha! Ja podem començar. I ara taparem l'ampolla i amb l'ajuda de la manja augmentarem la pressió de dins, provocant que l'alcohol en estat gasós es torni a condensar en estat líquid, perquè quan destapem l'ampolla, provocarem un descens de la temperatura que ens crearà el núvol. Que guai! És increïble! Ho podem provar amb una altra ampolla? Sí, amb una de més gran ara. Amb aquesta? Va, perfecte. Vale. Farem el mateix procediment. I hi haurà algú que dirà que llesta la Valentina ens acaba d'explicar que els núvols estan fets de vapor d'aigua, però en canvi ella fa servir alcohol. Per què? Per què? Us ho explico molt fàcil. L'alcohol és un líquid volàtil que s'evapora molt més ràpidament que l'aigua. Si ho volguéssim fer amb aigua, encara demà hi seríem i deveu tenir coses més importants a fer, oi que sí? Nosaltres també. Així és que ho tornarem a provar amb l'alcohol, augmentant la pressió de dins l'ampolla. Endavant, pollet! 2. L'alcohol en estat gasós es torna a condensar en líquid i quan destapem l'ampolla provoquem aquest descens de la temperatura. I tornem a tenir un altre núvol a casa! Valentina! Què? I si ho provem amb aquesta garrafa? Per què no? Hem vingut a jugar, no? Però manxo jo! Vale. Alcohol. Alcohol, tap de suro de la mida. Barregem ben barrejat. Mambo! Espera que encara... Aquest. Perfecte. I la manxa! Som-hi! Que m'ajudareu ara? Perquè hem de ficar molt d'aire dins l'ampolla, eh? Tapem ben tapat, que no s'escapi l'aire. Molt hermètic. Anem a fer un núvol gegant. Amb mi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Vale. 7, Ja està. 8, No compteu més. 9, Ja està. sí. Ai, que petarà. No. 12, Que l'aguanto jo. 14, 15, 17, 18, 19 i 20. Uau! Fem el desaparèixer. Esteu preparats? 5, 4, 3, 2, 1, i aquí no hi ha res! Que voleu que el tornem a fer? Sí? M'ajudeu? Va, ara fins a 25. No. 1, 2, No, vale. 5, Ja està. 6, Prou. més alt! No, fins a 10. 9, Però calleu. No, 13, 14, que plotarà, això, que plotarà. 20, 21, 22, 23, 24 i 25! Uau! El supernúvol! Així és que ja ho sabeu, molècules, no hi ha pregunta sense resposta, per tant, posa'm a prova i si t'ha agradat el canal, subscriu-te i no t'oblidis de posar un like. Per què mai cau la lluna i em pregunto quanta sal hi cap al mar? Els insectes a la nit sempre van cap a la llum. I per què? El meu cap no para de fer preguntes. Enigmes del més gran al més petit. A vegades no trobo la resposta. Pollet, Carles, jo ja m'he divertit. Estem fora! Pollet, però es pot saber què fas, que no m'has agafat el cartell? No feia res. No, ja ho he vist que no has fet res. Vinga, va, recullo tot i anem per feina, que encara ens queda molt per fer. Sempre ho he de fer tot jo aquí. Sempre ho he de fer tot jo. Soc la Valentina. Jo també faig coses. Moira, he fet una cosa que t'arribarà al cor.
m'hi veig, no m'hi veig. Oh, Moira! Sí, els meus reciclables. A veure, aquí. Sí. 1 i 2. Moira, saps quants dits hi ha aquí? Saps qui sóc jo? Clar que sé qui ets, Pollet Fernández, home! Què t'ha passat? És que m'he quedat sense llum, se n'ha anat la corrent. Ui, acaba d'arribar una pregunta, Sí, per la Valentina. Una pregunta personal que fa una nena del públic que no vol dir el seu nom. Mira, diu això. Tinc una pregunta personal per la Valentina. A mi m'agradaria molt ser científica i veig que no hi ha científiques. Només es parla dels científics. Per què, Valentina? M'ho expliques? Sí que n'hi ha, sí. Sempre hi ha hagut científiques. La Wang és del seu jardí, allà a la Xina. La Wang era una noia del 1700. Estudiava tots els eclipsis de lluna. I explicava a la gent que la Terra era rodona. La Nicole va calcular el temps del cometa Halley trigaria a tornar a passar. Aplicant els rajos X com la Rosalind. Ui, sí, estudiava la difracció. Van poder trobar la forma de l'ADN. I alguns descobridors li van robar. I la Hedy va iniciar el Wi-Fi i el GPS 50 anys abans de poder-lo connectar. Jo vull ser científica, viure de l'analítica i fer una troballa mítica. La Marie va descobrir la radioactivitat. La Marie Curie és unes llibres de l'escola. La primera matemàtica es deia Hipàtia. A la Lluna hi ha un cràter que porta el seu nom. La Rachel va veure que, contaminant tant la Terra, la podríem arribar a matar. Mama, jo vull ser científica, viure de l'analítica i fer una troballa mítica. I ara, què? Us penseu que no hi ha científiques o què? La Carme vol fer robots que ajudin a les persones. I la Carlota lluita per eliminar la malària. L'Olga estudia cada dia el canvi climàtic. I la mare, la creativitat dels artistes. No vull ser monotemàtica, però la Sònia ha escrit uns llibres que van de física quàntica i que són molt interessants de llegir. De fet, us els recomano molt, perquè hi ha uns personatges fantàstics i uns misteris molt misteriosos que quan llegeixes els llibres de l'Olga que tampoc són tan misteriosos. Mama, jo vull ser científica, viure de l'analítica i fer una troballa mítica. L'experiment! L'experiment! Sí! Ja està! Pollet! Tinc una sorpresa per tu. Vine, ha arribat el gran dia. Estàs preparat? Sí. He construït la màquina per fer-te petit i que puguis tornar amb els teus amics. Però tornar amb els meus amics? Sí, Però és que jo ara, així és com sóc, ja sóc feliç. I ens hem enamorat amb la Moira. sí? I també... Mama, jo vull ser científica. Viure de l'analítica i fer una troballa mítica.
La Wang des del seu jardí, allà a la Xina, estudiava tots els eclipsis de lluna.